L'empat sense gols contra l'Hospitalet permet al Lleida Esportiu perllongar la seva ratxa d'imbatibilitat, ja que en 11 partits ha durat aquesta ratxa que dèiem, i el que és més important, mantenir-se a més en la zona dels play-off. El punt aconseguit davant dels arlequians és positiu, tenint en compte les ensopegades d'alguns rivals directes com l'Hèrcules. La part negativa és que l'equip va tornar a demostrar que té un problema amb el gol. El Lleida Esportiu va sumar el 8è empat de la temporada a Hospitalet, en un partit que va repetir un guió força habitual aquesta temporada. És dir, aquest van dominar bona part de l'encontre, creant bones oportunitats de gol, però va faltar, una vegada més, encert en la rematada final. X, Suárez, Urco i Colinas van poder donar la victòria, però l'Electrònic no es va moure. Hi ha un problema evident en la definició que impedeix que el Lleida pugui aconseguir victòries que per joc mereix. Bueno, sí, es lo que nos está faltando, ¿no? Hacer más goles, pero ya te digo, si hiciésemos más goles, pues estaríamos en otra categoría, pero es lo que hay, es un grupo muy difícil, hay mucha competencia, nos va a costar hacer goles en todos los partidos y hay que valorar lo difícil que es ganar en el grupo y sobre todo pues